Bon dia. Som el clau de el barrufet de la prehistòria. I a la meva companya Valla, la meva companya Neus, la meva companya Jocelyn i el mi. I jo, que em dic Orema. I ara us explicaré la prehistòria. Del paleolític, el paleolític, que vol dir pedra antiga, en aquest període els humans construïen estripicant dues pedres. I ara la meva companya us explicarà del neolític. En el neolític, que vol dir pedra nova, es treballava que podia molt més la pedra, tenien animals i plantes. I en el neolític, i en l'edat dels metalls, en els poblats habitaven 200 persones. Ara jo parlaré del paleolític, on habitaven, de què s'alimentaven i què van descobrir. Habitaven en campaments a l'aire lliure, com que no tenien hàbitat fix, dient que eren nòmades. S'alimentaven de la recol·lecció, de la caça i de la pesca. Aprofitaven els ossos dels animals i les banyes. Van descobrir el foc, que va permetre coure els aliments i protegir-se dels animals. Ara, la meva companya Neus us parlarà del neolític. Ara jo us parlaré de la segona etapa de la prehistòria, el neolític. El neolític habitaven en poblats i vivien unes 200 persones. El neolític van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. També s'alimentaven de l'agricultura i la ramaderia. Van anar aprenent com cultivar les plantes. Les primeres plantes van ser els cereals. També van anar aprenent com criar rames, per quan hi hagués poca caça els tenien que sacrificar. El primer animal que van domesticar va ser el gos. També van inventar la ceràmica, el fus i el taler. Amb la ceràmica feien vasos de terrissa per guardar els aliments, transportar-los i coure'ls. I amb el fus i el taler aprofitaven les fibres naturals per fer teixits. I ara, tot seguit, el meu company Nil us parlarà de l'edat dels metalls. En l'edat dels metalls van desenvolupar el comerç i la metal·lúrgia. El primer metall que es van fer servir per elaborar ornaments, instruments i armes van ser l'or, la plata i el coure. I van inventar la dimensió de la roda. Per últim, la meva companya Neus us farà un resum de les tres etapes de la prehistòria. En resum, la primera etapa és el paleolític. I s'alimentaven de la caça, la pesca i de la recol·lecció de fruits. La segona etapa és el neolític, que s'alimentaven de la ramaderia i l'agricultura. I a la tercera etapa, l'edat dels metalls, van desenvolupar els metalls com l'or, la plata i el coure. I també van inventar la roda. Gràcies per la vostra atenció. Algun dubte? No. No.